pensant en la atenció centrada en la persona, però a la llum del model social de Càritas. On a dintre hi ha, en alguns casos hi ha pedretes, en els altres hi ha sal, vale? I al cantó teniu flors, unes banderoletes amb, amb corets i tal. I cada grup ha de muntar un petit centre de flors, vale? Que expressi el nostre agraïment. Perquè firmeu, perquè us hi posarem moltíssimes gràcies, el que sigui. El Calisto ha posat aquí una cosa que ha dit moltes gràcies per l'acollida i tal, doncs per els demés també. I llavors farem una general que posarem moltes gràcies per l'acollida i tal i firmarem tots, vale? Vale. En tercer lloc, us estem demanant un lloc que heu estat a gust i contents i que us ha donat gust treballar, no? Sí. Vale. A veure, perdona, si t'interessa, per l'exposició total o després del treball, hem fet fotos i tot. Valor i dignitat de les persones. És important tractar a les persones con amor i cariño, com persones que som. Socialment, nos mueve la fraternitat i el amor. Pese a que puedo ver, no paro de pensar. No puedo ver. No puedo ver. Para, pese a que no puedo ver, no paro de pensar. La dignidad es importante porque somos mayores o viejos y dejamos de tener y no dejamos de tener sentimientos. Y seguimos viviendo como personas necesarias y sensibles. Las personas mayores, también es muy importante saber, escuchar y al mismo tiempo dialogar. La persona es un ser irrepetible, con capacidad y valores. La intimidad es una parte de la vida. Cada persona la tiene que todos debemos de respetar. No por ser viejos dejamos de sentirnos y no podemos tratar y no nos pueden tratar como objetos, menos ignorar. Todas las personas somos capaces desde protagonistas y lo que nos demuestra la vida. La intimidad es una parte de la vida de cada persona que todos debemos de respetar. Dice, un humano mandó a su padre al asilo y al marchar le daba una manta, la manta del caballo. Y como quiera que el hijo pequeño estaba presente, le dijo, padre,
no le dé usted entera la manta. Coja el cuchillo y la corte, que con la mitad le basta. Dice, ten compasión, hijo mío, mira que esta vieja es mala. Dice, no importa, guarda usted la otra mitad para si alguna vez le hace falta. Derecho para la estancia aquí. Dice, es fácil y seguro agradecer esta estancia de acogida, para nosotros bien merecida, y que nos brinda Cáritas Balaguer. Hemos llegado al amanecer, la cordialidad es bendecida, por toda la amistad recogida que expresamos con este florecer. Muchas gracias a esta ciudad que nos da paz y compañía, a Cáritas por su humanidad. Con Cristo le ofrecemos alegría. Y agarrados de la mano en hermandad, hemos pasado un hermoso día. Oh, vale. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. La segunda era, ¿sabemos algo de la realidad? ¿Sabemos cambiar la realidad? Hemos contestado que cada situación es diferente. Hay que saber adaptar. Aquí no os habéis mojado mucho, ¿eh? Mucha poesía, mucha poesía. Pero no sabes que hemos dado en el otro papel, pero ahí nada más. Es que ahí me hemos teníamos un papel, lo hemos hecho más y después hemos simplificado. Vale. Sí. En la tercera hemos contestado. La tercera es: trabajar desde las capacidades y las potencialidades, acompañar procesos. Y hemos contestado que lo importante es la formación del cuidador. En el caso de la pera está más fácil. Vale, de lo que no tengo, celebraré lo que tengo dos veces. La cuarta era, descubrim que está en la misma casa, juntament amb les persones que acompanyen les seves pròpies potencialitats i capacitats, és a dir, el que havia dit abans, quan aquestes persones miramos de ser positivos, miramos de decir, bueno, a ver, esto no lo puedo hacer, pero esto sí, voy a disfrutar de esto. Es que si tenemos juntado las dos, exactamente. La cuarta. Vale. Eso que nos fijamos a veces más en eso, en la limitación. Vale. Y en nuestro trabajo como voluntarios de Cáritas, porque no solo estemos allí en gran, sino que estemos en Montigues, o estemos a la comida, o estemos a temporés, o estemos. ¿Vale? ¿Ens fixem en les capacitats o no ves en les necessitats? Gràcies a les necessitats. Vale. Vale. Difícil eso. Claro, pero cuando nos fijamos solo en las debilidades de las personas, pensad en una cosa, pensamos de esa persona solo una parte, con lo cual, como solo nos fijamos en sus debilidades, lo que hacemos es subirnos un escaloncito. Que tienen, reconocemos las debilidades, incluso decimos un pero yo no. Somos egoístas y desmesurados. Y desmesurados. ¿Vale? Y la última, encontramos espacios y momentos para valorar las potencialidades de las personas. Para decir. Podría hacer eso, encontramos espacios nuestros de reflexión, momentos para pensar cómo podríamos tirar nuestro más adelante, cómo podríamos buscar más potencialidades, cómo podríamos. ¿Esto lo hacemos o no lo hacemos? ¿Qué habéis dicho? Contestar que sí, pero desde una visión muy individual, en particular. Vale. Y que la parte económica que también condiciona mucho. Vale. ¿Cómo fem? Promoviendo, dando apoyo, potenciando, posibilitando, dinamizando, es decir, no dando y olvidándonos, no. Mirando de qué manera nosotros podemos empujar a esa persona. ¿Eh? De qué manera, si quiere la mano, le doy la mano. No la mano, el brazo, cabeza y pie. La mano. Si solo quiere mi presencia, solo mi presentación afecta al conjunto de la persona. Y aquí os había pedido que hablarais un poco de la diferencia entre igualdad y equidad. Eso no. ¿Ahí lo habéis llegado? A mí me gustaría haberla explicado, pero no me he llegado.
Es una bulla. Bueno, fijaros bien en esto. Vamos a hacerlo más grande. Más grande. Fijaros, en la igualdad todos son lo mismo. ¿Sí? La equidad significa darle a cada uno lo que necesita. ¿Vale? ¿Lo veis esto? Dice, vale, sí, soy viejo, ¿y qué? ¿Y qué? Soy viejo, pero soy rico en experiencia, tengo los años necesarios para gritar lo que pienso, para hacer lo que quiero, para reconocer tiempos viejos, rectificar caminos y atesorar éxitos. Porque el tiempo equivocarme ya ha pasado, ya he aprendido. Hacer lo que deseo. Ese es el momento de la vejez. Fijaros bien que... Pero eso de gritar lo que piensas, no vaya más que no. Y hay que ser un poquito más. Pero que haga. Pues ahora. No toma firmar. Eso por la palabra móvil. Aquí y ahora. Después respecto a la elección, pues hemos puesto buenas cosas. En un momento diría, pues, tratar a las personas, tratar a castellano. Lo que hizo, tratar a castellano. Lo que volví, aquí se habla idioma. Tratar a las personas al respecto y no como nadie. O sea, si no viene una persona, pues, como Juanito, cuando la vida, a San Juan o a Marieta, para ser la vida María, ¿no? Después también dice que las personas grandes me escuchan donde están solas. A casa de una residència que comporta un canvi radical en les seves costums, creències, records, pot dir que és d'això. És a dir, que el treballant és això, de treballar per oferir la possibilitat a la gent gran la capacitat de prendre les seves pròpies decisions. Molt bé. Després hi ha un tema que hem parlat, que és sobre els nets. Que vol dir que els nens han de ser com una ajuda, no pas com una obligació. Ells han de fer part de la seva vida, han de fer activitats, han de fer sortides, han de fer el que no han pogut fer fins ara, aquí i ara, com hem dit abans. Després hem dit que les persones grans tenen una vida enrere, unes emocions viscudes, un treball realitzat, el qual també s'ha de valorar molt. Després també que els pares i fills, després hi ha el conflicte entre pares, fills, sogres i tot aquest món que envolta, no? Que ha d'haver un respecte. Sembla que tot això ha planejat per tots els grups, aquesta idea de... Perquè hi ha, i això ho hem parlat a vegades, hi ha el síndrome de l'abuelo quemado. És a dir, amb gent gran, padrins i avis i abuelos que acaben tenint estrès. I després els sogres i pares i sogres també s'ha de respectar no pas com a fills, s'ha de respectar mínimament la vida de cadascun, sogres, pares, fills, tot i estar junts, almenys s'ha de respectar simplement. Després també hem dit que els models d'atenció que havien una atenció de la persona o una atenció de serveis. Nosaltres hem considerat que el millor és el model d'atenció a la persona. Si la persona realment continuament està bé, quan en un moment que la persona no està bé continuament, llavors sí que ens recorriríem al model de l'atenció dels serveis, perquè llavors hi ha els professionals que ho poden fer millor. I ja està. Molt bé. Amb això, què és? Les persones comencen a tenir problemes físics. Llavors, les persones que estan al seu alrededor, el que miren no és la comoditat de la persona gran, sinó la seva pròpia comoditat. Això. D'acord? I això us pot passar. Què passa? Doncs que arriba un moment en què les persones grans hem de poder tenir aquest poder de decisió. Saber com volem ser tractats.
saber com volem, si en algun moment determinat nosaltres demenciem, tenim l'Alzheimer, tenim algun tipus d'aquestes coses, nosaltres hem de poder decidir fins en aquell moment que respecti la nostra però per saber nosaltres, però també per molts dels nostres beneficiaris, per moltes de les persones que potser no ho coneixen i que aquest és el model que dona, que facilita l'associació Dret a Morir Dignament. ¿Vale? Però hi ha moltes maneres de fer-ho. I una cosa que sí que hem de tenir en compte és que no costa diners. ¿Vale? Perquè un pensaria, ah, això ho puc fer amb un notari, li puc pagar un advocat, li puc pagar... No, eh? És una cosa que de seguida us comento. En quan sigui, a veure, quan sigui el màxim de possible, me quedaré. A veure, si estoy en silla de ruedas, si vivo en un cuarto, evidentment m'hauré de buscar una alternativa. Però aquesta alternativa no té per què ser sempre la residència. Pot ser una altra cosa. I comenceu a pensar en una cosa, que us demanaré el mes d'abril, quan farem la formació de primavera. Penseu, busqueu formes, això ja són uns deures que us dono, formes d'ajuda mútua amb gent gran. Comenceu a pensar, perquè treballarem sobre això. Com estem allí, ja podeu empezar. El document de voluntats anticipades, què és? És un document escrit per una persona amb plena capacitat per fer-ho, és a dir, no farem un document de voluntats anticipades si un dia té Alzheimer, avançat. Potser que algú li diagnostiqui i li digui, vale, ara que estic dient, que un altre provar-ho. Vale? Lliurement d'acord amb alguns requisits legals expressa instruccions, orientacions que cal seguir quan es trobi en una situació en la qual les circumstàncies no li permeten expressar la seva voluntat. Aquestes instruccions poden ser més concretes si es coneix les possibilitats evaluatives d'una malaltia o sigui. Poden ser més generals o poden diagnosticar alguna cosa i dius, vale, com que sé que passarà això, això i això, m'ha dit el metge que passarà això, això i això, disposo que faci això, això i això. Enteneu això, eh? Que s'ho faci, perquè és la vida. Ai, en primer lloc, perquè la gent que m'atendrà coneixerà els meus valors, coneixerà, els podrà respectar i els tindrà en compte a l'hora de prendre decisions. En segon lloc, perquè respectem la capacitat, l'autonomia de decisió de la persona. Si ella ens ha de respectar. I després, un altre punt també molt important, és que descarrega la família d'algunes decisions que poden ser molt delicades. I crear conflictes. El pare volia que ens ho fessin, tu què dius? El pare no volia, el pare volia que tal, què dius? Que no, si està per escrit no hi ha discussions. Per tant, no es crea conflicte, no es creen problemes de consciència també pels familiars. I també hi ha un altre punt, tampoc se poden aprofitar d'aquella persona desvalguda. Hi ha més voluntats. Com se fa això? En general se pot fer, no sé si ho veig o no, però ara us ho explico. Es fa de la següent manera. Aquest document és un model, però hi ha un altre que també fa la Generalitat, vull dir que sí que no hi hauria cap problema, i si no, el pot redactar un mateix. Si ho fas davant de notari no necessites testimonis. Si no ho fas davant de notari, necessites un mínim de 2 testimonis que no poden ser familiars teus.
¿vale? Cuantes més tres, aquí perquè jo vaig fer, i són tres, dos que no siguin familiars, un, família, però de segon grau. Però de segon a tercer grau, sí, de tercer grau. Llavors, què es fa amb això? Se fa el màxim de còpies. Se dona un, per exemple, al metge de capçalera, que té l'obligació d'incloure la història clínica. Ara aquí va i no fa més així. Ara, quan està fet, es va a llibre i a sanitat. Sí, també, si fa un registre. Es va allí i t'ho sella. Sí. I és un registre. Aquest registre està registrat a les naus, sí, a tots els hospitals que vagi ara a un lloc d'Espanya. Sí. Perquè sàpiga el que tu vols fer. Això queda registrat. De tant ara, que la teva clínica ja hi és. Sí. Jo vaig fer així, el meu home també el va fer, però podia, no vam arribar a poder anar. Però llavors els del CAP ens van assessorar i ens van donar una còpia perquè l'anéssim ensenyant als metges del que volíem. Vale. Pues en principi aquesta era una de les eines que pensava que ens podien ser interessants. Segurament parlarem més d'això, però per mi era una de les conclusions a les que podíem arribar. En principi hem acabat, moltes gràcies. Us demanaria, això sí, tinc